Es tracta d'una ajuda nova relacionada amb l'IBI, amb l'impost de béns immobles, que parteix ja d'una decisió que es va prendre amb l'aprovació de les ordenances fiscals l'octubre de l'any passat, és a dir, l'octubre de 2014, i que té a veure amb una subvenció que permet pagar el 50% de l'IBI a les famílies monoparentals que reuneixen una sèrie de requisits. Aquesta, com us dic, és una ajuda nova, és la primera vegada que es posa en funcionament en l'Ajuntament, per tant, desconeixem exactament a quantes persones podrà beneficiar. Aquest és el primer any i és el que ens ha de donar aquesta informació també de cares doncs, a millorar o complementar o modificar aquest ajut de cara al futur, però sí que us explicaré els trets més importants d'aquest ajut. Quan parlem d'una família monoparental, estem parlant d'una família amb infants, amb menors, amb joves, i que només hi ha un únic responsable patern o matern, és a dir, famílies formades per una unitat, normalment per el pare o la mare, més sovint la mare que només el pare, i amb menors al seu càrrec. Són famílies que es troben en una situació de desigualtat important respecte a la resta, són famílies on només entra un sou a casa habitualment, i si aquest sou doncs, és un sou just, són famílies que estan realment en risc d'estar en una situació de pobresa o a prop de la pobresa. És un col·lectiu molt vulnerable. Feia temps que volíem emprendre alguna acció concreta per millorar-los les seves condicions de vida, millorar el seu benestar, i és en aquest sentit doncs, que apareix aquesta ajuda. Quins requisits s'han de complir? Ha de ser una família que ha de tenir el títol de família monoparental. Aquest és un títol que otorga la Generalitat de Catalunya i que a la nostra ciutat doncs, es pot aconseguir en l'oficina de la Generalitat que hi ha al Passeig de la Muralla. És un altre dels requisits és econòmic, és a dir, no totes les famílies monoparentals tenen dret a accedir-hi, sinó que hi ha un llindar que té a veure amb l'indicador de renda de suficiència. En aquest cas estem parlant de que no es pot superar el 2,33% aquest llindar. Perquè tingueu una referència que ens pugui orientar, estem parlant d'una família de dos membres, una mare i el seu fill doncs, no poden tenir uns ingressos superiors de 24.017 euros bruts anuals. Per tant, sí que és un llindar que l'hem posat prou amunt com per moltes famílies, per tal que moltes famílies puguin entrar-hi. Un altre requisit és que ha de ser la vivenda habitual i on estan empadronats, i a més aquesta vivenda no pot superar els 120 metres quadrats, també són unes condicions que permeten que moltes famílies hi entrin. I per últim, i és un punt important d'aquest ajut i innovador respecte a altres llocs on es fa, és que hi tindran dret tant les famílies que són propietàries de l'habitatge com aquells que són llogaters, sempre i quan en el contracte d'arrendament hi aparegui que aquest impost, l'impost de béns immobles, l'haurà de satisfer doncs, la part del llogater. Jo el que recomanaria a totes les famílies, perquè estem parlant d'un ajut nou que els sembla que poden entrar en aquest ajut, és que en cas de dubte s'adrecin a l'Ajuntament. L'ajut es podrà tramitar de l'1 al 30 d'octubre, per tant hi haurà tot un mes per fer-ho. S'adrecin a l'Ajuntament, es tramitarà des de l'oficina d'habitatge, s'assegurin que compleixen tots els requisits o en cas de dubte que hi vagin abans de no intentar-ho i bé, serà una mica final d'aquest període del 30 d'octubre que us podrem donar dades més concretes de quantes famílies ha beneficiat perquè realment en aquest moment ho desconeixem. Com que les famílies monoparentals tampoc no tenen gaires ajuts a la seva disposició perquè la figura de la família monoparental és una figura només reconeguda a Catalunya, no a la resta de l'Estat, mentre que la família nombrosa, per exemple, sí que està reconeguda a tot l'Estat, ens trobem que hi ha famílies que probablement tindrien dret a tenir aquest títol de família monoparental i que senzillament no l'han demanat perquè no veien la utilitat de fer-ho. Per tant, desconeixem ben bé quina repercussió tindrà d'aquest ajut, que repeteixo ja per acabar aquest tema, que és del 50% de l'import de l'IBI. Però sí que hi ha el compromís de l'equip de govern de que si aquesta quantitat és insuficient, a través d'una modificació de crèdit, la dotarem amb més recursos per atendre el 100% de les persones que compleixin amb els requisits i, a més,
que es pugui, a vegades, aquest tipus d'ajudes, quan van limitades a la partida pressupostària, el que s'acaba fent és que, si inicialment es donava un 50% de l'import de l'IBI, doncs s'acaba rebaixant perquè pugui arribar a tothom i t'acaba tocant un 36 o t'acaba tocant un 39, així no serà el cas. És a dir, tothom qui tingui dret, tothom que compleixi amb els requisits, doncs rebrà aquesta subvenció del 50% de l'import de l'IBI.